Dins aquesta nau industrial que apareix un magatzem, la Policia Nacional hi ha trobat 4.700 plantes de marihuana. Això és a Tomelloso, Ciudad Real, però la investigació que ha permès arribar fins aquí es va iniciar a Palma. Els agents desarticularen un laboratori de cocaïna i detengueren 4 persones a la capital balear. Aquest cop va permetre continuar investigant i descobriren una xarxa que es dedicava a transportar grans quantitats de marihuana i haixix des de València a Alemanya, a les ciutats de Hannover i Hamburg. Transportaven la droga en un camió tractor amagada entre fruita i hortalissa. La Policia Nacional ha detingut 29 persones a diferents punts del país i s'han intervengut 100 quilos de brots de marihuana, 20 de xix i un de cocaïna, a més de vehicles i doblers.